Celebrades el passat dia 8 les eleccions locals. El següent dia 13, a tenor de la vigent llei que regula esta matèria, per la Junta Electoral de Zona d'este distrito, se va realitzar l'escrutini general, proclamant-se oficialment els 21 concejals que han de compondre el nou ajuntament d'esta ciutat de Xàtiva. Per això, seguint la normativa, procedeix en este moment, el 10è dia següent al de l'escrutini, constituir el nou ajuntament com a resultat d'aquelles eleccions. La normativa vigent, que és la del decret 1169-83 de 4 de mayo, en l'artículo segon diu: artículo segundo, 1. El 10º día, a partir de la proclamación de los concejales electos, estos se reunirán, sin necesidad de previa convocatoria, a las 11 de la mañana en el salón de actos de la respectiva casa consistorial, previa entrega de las credenciales respectivas al secretario de la corporación. Efectivamente, así lo han realizado y disponemos aquí de las 21 credenciales que los acreditan como concejales electos. Entonces, con el fin de comprobar simplemente el número de asistencia y ver si se ha conseguido el quórum que la ley dispone, vamos a pasar lista. La lista la vamos a leer por orden de menor a mayor fecha de edad, con el fin de, en este mismo momento, establecer también qué concejales son los que compondrán la mesa de edad. Doña Consuelo Llopis Roca, sí. Don Juan Soto Ramírez, sí. Don Pascual Colomer Santamaría, sí. Don Miguel Ángel Benavent Vicedo, sí. Don José Miquel Calabuch Adrià, sí. Doña María Carmen Jorge Solanes, sí. Don Joaquín Cos Pérez, sí. Don Eduardo Nicolau Miñana, sí. Don Alfonso Rusterol, sí. Don Rafael Bufort Valero, sí. Don José Gálvez Aguilera, sí. Don Ramón Portolá Mestre, sí. Don Mariano González Valdoví, sí. Don Luis Javier Moya Jorques, sí. Don Agustín Ventura Conejero, sí. Don Rafael Cuenca Conca, sí. Don Fabián Fenollar Blanquer, sí. Don Jaime Langa Cantabella, sí. Don Agustín Perales Agustí, sí. Don Bautista Romar Cuquerella, sí. Don Juan Bautista Sánchez Ibáñez, sí. Entonces, hay quórum completo, puesto que existe la totalidad de los concejales electos. De la lectura de la lista se desprende que el concejal de menor edad es doña Consuelo Llopis Roca y el de más edad, don Juan Bautista Sánchez Ibáñez, que a tenor de la normativa siguiente, que leemos también, el artículo segundo, en su apartado 3, dice: en la sesión constitutiva y a la hora indicada en los apartados anteriores se formará la mesa de edad, integrada por el concejal electo de mayor edad entre los asistentes, que la presidirá, y por el de menor edad. Será secretario de la misma que lo sea de la corporación. La mesa declarará constituida la corporación, procediéndose acto seguido a la elección de alcalde, y en su caso, a la constitución de la comisión permanente, de la forma prevista en los apartados 3 y 4 del artículo 28 de la Ley de Elecciones Locales. La elección de alcalde se efectuará mediante una sola votación por papeletas. Queda en consecuencia formada la mesa de edad de la siguiente manera: presidente, don Juan Bautista Sánchez Ibáñez, concejal de más edad; vocal, doña Consuelo Llopis Roca, concejal de menos edad; secretario, el de la corporación. Bien.
voldria ressaltar este fet on els representants elegits per al poble, per al seu govern, ho han sigut democràticament per mediació del vot lliurement emitit. Ja són dues vegades aquesta circumstància ha ocorrit, una en abril del 79 i una altra en este maig del 83. Per tant, cal fer un homenatge a tot allò que ha contribuït a que sigui una realitat aquesta festa del 23 de maig. Faig un elogi a la Constitució espanyola del 1978, Carta Magna dels drets i deures dels espanyols, que en el seu títol preliminar, en el seu artícul 1 apartat 2, diu literalment: la sobirania nacional resideix en el poble espanyol, del que emanen els poders de l'Estat. A les institucions que han lograt fer que cada volta s'arraïle més esta jove democràcia espanyola en el pensament del conjunt de ciutadans. Cal fer un elogi en especial al poble de Xàtiva, que ha complit com el millor en l'obligació d'emitir el vot sense ningú tipus de censura, sense mirar festes ni diumenges, demostrant per tant que tenim un poble conscienciat i responsable que sap el que vol. Acaba dient que continuem per aquest camí, que continua aquest sistema democràtic que és garantia de llibertats, de justícia i de seguretat, per a poder consolidar un estat de dret que ens assegure a tots una digna i esperançada societat. A continuació procedeix l'elecció d'alcalde i per això anem a tornar a llegir la normativa que és la que ens orienta. Constituida la corporación y en la misma sesión se procederá a la elección de alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Podrán ser candidatos todos los concejales que encabezaren sus correspondientes listas. En el caso concreto de aquí del municipio de Xàtiva, por el PSOE es don José Miguel Calabuig Adrià, por la Alianza Popular en coalición don Eduardo Nicolau Miñana y por UPB don Joaquín Cosper. Si alguno de ellos obtuviere la mayoría absoluta de los votos de los concejales, resultará electo. Si ninguno obtuviera dicha mayoría, será proclamado alcalde el concejal primero de la lista que hubiera obtenido más votos en el correspondiente municipio. En caso de empate, en la lista se proclamará alcalde el de más edad. Ahora se repartirán las papeletas en el que hay que poner es concretamente un solo nombre. El régimen de votos nulos y blancos será el acostumbrado a la ley del registro local. Tengan todos bajo el fin de dar mayor ajuste que la de don Pascual Agustín Ventura Conce, don Ramón Ortolá Mestre, don Eduardo Nicolau Miñana, don Juan Soto Ramírez, don Joaquín Cors Pérez, don Agustín Perales Agustín, don Alfonso Rusterol, don Jaime Langa Cantarella, don Juan Bautista Gomar Cuquerella, don José Gálvez Aguilera, don Luis Javier Moyá Jorquez, don Rafael Bufor Valero, don Fabián Fenollán Blanquer, don Mariano González Valdoví, doña María Consuelo Llopis Roca, y finalmente el presidente de la mesa de edad, don Juan Bautista Sánchez Iván. Josep Miquel Calabuig i Adrià. Josep Miquel Calabuig i Adrià. Eduardo Nicolau Miñana. José Miguel Calabuig i Adrià. Eduardo Nicolau Miñana. Eduardo Nicolau Miñana. Josep Miquel Calabuig
M. Calabuig Adrià. Pero se puede. Vale, pues M. Calabuig Adrià. Eduardo Nicolau Miñana. Abstenció. Josep Miquel Calabuig Adrià. José Miguel Calabuig Adrià. Josep Miquel Calabuig Adrià. José Miguel Calabuig Adrià. Eduardo Nicolau Miñana. Josep Miquel Calabuig Adrià. Eduardo Nicolau Miñana. Josep Miquel Calabuig Adrià. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 y 21. Votos a favor de don José Miguel Calabuig Adrià, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 y 14. Votos a favor de don Eduardo Nicolau Miñana, 1, 2, 3, 4, 5 y 6. A favor de don Cospérez, ninguno. Y un voto de abstención. En total, 21. Se obtiene a favor de don José Miguel Calabuig Adrià la mayoría absoluta que previene la ley. Pues bo. Senyor don Josep Miquel Calabuig Adrià, havent alcançat el vot suficient segons la llei, li pregunte: accepta el nomenament d'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva? Sí, accepta. Li rogue vinga a formular el jurament del càrrec. I honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, jure. Siguiendo con la normativa que regula este acto, procede ahora, una vez constituida la corporación y elegido el alcalde presidente del nuevo ayuntamiento, corresponde tomar el juramento al resto de los concejales. Con el fin de dar a este acto un poquito de agilidad y prestigio, se va a formular por el señor alcalde el juramento, y luego, a la medida que vayamos llamando a cada concejal, bastará la lectura primera realizada para cada uno de ellos, limitándose simplemente a decir si juran o prometen. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Don Miguel Ángel Benavent Vicedo. Don Joaquín Cospérez. De treballar sense descans, sense parar en hores ni esforços per la promoció de la nostra ciutat i dels seus habitants. Aquest
és el gran repte amb el que ens anem a enfrontar. Però no voldria parlar del present i del futur sense fer esment prèviament del passat, d'un passat viu que tenim molt prop i que ens ha de servir de referència obligada. El 19 d'abril de 1979, en un acte molt paregut al que en aquests moments duguem a terme, prenia possessió la primera corporació democràtica, presidida per l'alcalde Manuel Casesnoves, antecessor meu en el càrrec. Alguns dels regidors així presents començaren la seva funció entonces. Altres anàrem incorporant-nos en anys posteriors, omplint els buits que deixaven els companys que per causes professionals, familiars o de salut es trobaren impossibilitats de realitzar la feina encomanada tal com ells haveren volgut. Ens resta d'eixa època l'experiència adquirida a través de l'intens treball fet en condicions adverses. I a mi, particularment, em queda l'exemple de l'amic Manolo, amb la seva enorme paciència i bonomia, virtuts que crec deu de tindre tot bon alcalde. Serveixen, pues, aquestes paraules d'afectuós record i agraïment a tots aquells que d'una o altra forma, des del govern o des de l'oposició, ens han precedit i han col·laborat en el progrés de Xàtiva, deixant-nos el camí que tenim davant prou més clar. Hem pres nosaltres avui el rellevament de eixa apassionant tasca que és la funció pública local, el govern de la ciutat. L'anterior corporació ens ha deixat a punt un grapat de realitzacions en marxa que devem completar i acabar. Alhora, hem de continuar donant solucions als múltiples problemes que cada dia més planteja la col·lectivitat. Hem d'aprofitar l'experiència que ens ha de fer caminar ara molt més a pressa, evitant i corregint tots aquells defectes i deficiències que s'hagin pogut observar. Pensem, a més, que les dificultats provocades per la falta de pràctica democràtica, pel desconeixement de la teranyina burocràtica, pels enfrontaments produïts per les diferències simbològiques que estan ja quasi superats. És l'hora de la gestió municipal concreta. Aquestes paraules meues no pretenen de ninguna manera ser un discurs programàtic, sinó més bé un primer contacte de l'alcalde i regidors, de l'alcalde com a representant de tota la corporació amb els ciutadans. Però així i tot, no podem oblidar que el poble de Xàtiva va votar majoritàriament la candidatura socialista el dia 8 de maig. I no sols va votar a les persones d'aquesta candidatura, sinó també, i això és més important, al programa, a l'oferta socialista per a la ciutat. I estem obligats a dur-la endavant. L'augment de la participació i de la informació, la millora dels serveis públics, la hisenda municipal autosuficient, l'honestitat i l'eficàcia són des d'ara els nostres principals objectius. Ara bé, per a fer realitat eixa oferta, per a posar en pràctica les mesures necessàries per a elevar el nivell de qualitat de vida dels ciutadans i fonamentalment per a rectificar i millorar en tot el possible les parts que calguen de dita oferta, és precís tenir en compte dos factors importants. D'una banda, és imprescindible el treball i col·laboració de tots els grups polítics locals, particularment dels que estan representats a la corporació municipal, ben entès que això no té per què significar ni suposar cap subordinació a la majoria governant. Tenim a la vista una gran tasca en pro de la nostra ciutat. És una feina que hem de fer conjuntament tots els que avui estem ací, sense distincions de colors ni posicions, encara que cadascú mantinga la seva pròpia independència. El poble així ho espera. D'altra banda, hi ha que insistir una vegada més en la participació ciutadana. Els veïns han d'acostumar-se a veure com a seua l'actuació de l'Ajuntament, perquè així no ho és. Una administració allunada dels administrats mals resultats tindrà. I ja per acabar, vull manifestar
que encara que sóc socialista he de ser alcalde de tots, sense distinció d'ideologia ni de classe social, i reafirme la meva voluntat de treballar il·lusionadament, sense escatimar temps ni esforços en benefici de Xàtiva, d'acord amb la majoria, respectant a les minories i prestant especial atenció als sectors socials menys afavorits. Des d'aquest moment estic a la disposició del poble, a la disposició de tots. Moltes gràcies.